Al mes de maig de 1995, TV3 emetia el programa de Comissions Obreres Els residus i la indústria. Fa molt temps que aquest sindicat està preocupat per totes les qüestions relacionades amb el medi ambient i és un referent en la tasca d'impulsar un model sostenible de desenvolupament. I fa 2 anys parlàvem en aquest mateix programa de justícia climàtica. El sindicat també ha intervingut directament en la reducció d'emissions i la producció d'energia renovable, fins i tot plantant un bosc. Avui ja són molt evidents els efectes del canvi climàtic. Tots i totes som conscients dels seus impactes i encara que anem una mica tard, cal que ens adaptem. Comissions Obreres participa en un projecte d'adaptació al canvi climàtic a Catalunya anomenat Life Clinomics, on participen administracions i també organitzacions empresarials i sindicals. L'adaptació al canvi climàtic pot ser també una gran oportunitat per la millora de l'economia i de la vida de les persones. Ho expliquem en aquest programa. A finals de l'any 2015 va tenir lloc la Cimera del Clima de París, que es va tancar amb un important acord signat per 195 estats del planeta per actuar contra l'escalfament global. L'objectiu és no superar l'increment de temperatura mitjana de 2 graus, que podria ocasionar importants catàstrofes naturals. Els responsables polítics van donar suport als arguments del conegut informe Stern, que avisava que el cost de no fer res suposaria una despesa equivalent al 20% del producte interior brut mundial, mentre que el trànsit cap a una economia més sostenible només representaria una inversió de l'1%. Malgrat aquesta evidència, els compromisos de l'Acord de París, que encara s'han de desenvolupar, no són vinculants. Tampoc es resol quin és el repartiment dels esforços que han de fer els diversos estats, tant en el cas de la mitigació del canvi climàtic com en la necessària adaptació de la població als seus grans impactes. Justament el que trobaven a faltar era la manca de concreció en polítiques, sobretot d'adaptació. També criticaven el fet que el fons de solidaritat entre estats no estava dotat ni suficientment de manera concreta dels recursos que caldria. També, des del punt de vista més sindical, van valorar positivament la incorporació d'una antiga reivindicació que és incorporar el concepte de transició justa, que diverses vegades, diversos cops van intentar incorporar i que fins a aquesta no va quedar fitxat al document. L'estiu del 2017, el Parlament de Catalunya va aprovar la llei del canvi climàtic amb un consens molt ampli, una de les normes més avançades de l'estat espanyol. La llei incorpora la necessitat de coordinar l'acció de les diferents administracions i estableix figures fiscals que incentivin canvis cap a un model social més baix en emissions de carboni a l'atmosfera. La llei incorpora tant la mitigació com l'adaptació al canvi climàtic. És una bona eina, però encara no s'ha fet efectiva. La seva aplicació no serà fàcil per les resistències a un canvi de model que existeixen en el nostre model productiu. Pel que fa a la mitigació del canvi climàtic, s'estableix una reducció gradual de les emissions de gasos amb efecte hivernacle respecte a l'any 1990, que són del 40% per a l'any 2030, del 65% per a l'any 2040 i fins a arribar al 100% per a l'any 2050. Per aconseguir aquests objectius cal una transició clara cap a una economia baixa en carboni, amb un canvi de model productiu i energètic. Pel que fa a l'adaptació, s'estableixen mesures concretes per a reduir la vulnerabilitat davant el canvi climàtic a tots els sectors. I és veritat que té elements molt positius, com són la visió molt transversal de l'adaptació al canvi climàtic, que no parla únicament de mitigació, però té algunes ombres també en temes de seguretat i salut o en temes de com afecta el canvi climàtic a diverses professions específiques, com poden ser la construcció o les activitats més físiques del mercat de treball. Pensem que és millorable, així també com les coses derivades de la pressió fiscal sobre les empreses que contaminen. Cal adaptar-se als impactes del canvi climàtic i que els ciutadans i les ciutadanes tinguem clar que cal col·laborar per fer-ho. Però el mercat per si sol no genera les actuacions d'adaptació que necessitem. La majoria de polítiques públiques i els plans d'inversió de les empreses no situen l'adaptació al canvi climàtic entre les seves prioritats. En aquest sentit, el mes de juny del 2016 es va engegar un projecte europeu anomenat Life Clinomics, que durant 3 anys desenvolupa accions per l'adaptació als efectes del canvi climàtic a Catalunya. El projecte està coordinat per la Diputació de Barcelona, amb 8 entitats com a participants directes.
Comissions Obreres, UGT, Unió de Pagesos, la Cambra de Comerç de Barcelona, 3 entitats territorials i l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic. Veníem del Pacte dels Alcaldes, que era l'eina de treball de la Diputació en el tema del canvi climàtic. Però el pacte es centrava pràcticament centralment sobre el sector públic i el sector terciari i el domèstic, en canvi quedaven fora el que eren les activitats econòmiques més significatives. Llavors vam poder engegar aquest projecte per mirar d'incidir sobre determinats sectors d'importància econòmica en alguns municipis. I es va decidir centrar-nos bàsicament en el turisme, el sector agroforestal i la pesca, que són sectors que tenen molta importància en determinats territoris i que no quedaven contemplats en els plans d'acció per l'energia sostenible i el clima, que és l'eina que fem servir. La UGT de Catalunya tenim molt clar que el projecte Clinomics és un projecte que garantirà i potenciarà accions innovadores dintre del territori que establiran una sostenibilitat ambiental en el territori i també un increment de l'ocupació de forma més directa o més indirecta. D'altra banda, els sindicats crec que tenim la responsabilitat de capacitar i als treballadors i a les treballadores del territori a fer les seves funcions i la seva activitat quotidiana de forma efectiva. El projecte Life Clinomics promou oportunitats i reptes per l'economia i per la societat local en l'adaptació al canvi climàtic. A Catalunya s'estan fent intervencions en diferents activitats econòmiques com el turisme, l'agroforestal o la pesca. I per fer-ho s'han escollit 3 territoris de la zona mediterrània, les Terres de l'Ebre, l'Alt Penedès i aquí, on ens trobem avui, el Parc Natural del Montseny. L'Alt Penedès, amb la vinya com a eix central del seu paisatge i amb el vi i el cava com a base del seu teixit socioeconòmic, configuren l'objectiu de l'acció del projecte Life Clinomics en aquest territori. Les Terres de l'Ebre són el territori més sensible als riscos del canvi climàtic, sobretot amb l'increment del nivell del mar en l'últim tram del riu, el Delta de l'Ebre. Això té un important impacte ambiental, social i econòmic a la zona. I la reserva de la biosfera del Montseny i els efectes del canvi climàtic en aquest territori és la tercera pota d'actuació del projecte Life Clinomics a Catalunya. Des de l'inici del projecte era important una metodologia innovadora que és que funcioni de baix cap a dalt, és a dir, que hi hagi una forta implicació dels agents socials, econòmics i del territori i que les administracions siguin els darrers responsables del projecte. Això ha estat important perquè d'aquesta manera aconseguim que tots els agents tinguin un paper més proactiu, que aportin la seva experiència i el seu coneixement a l'hora de trobar i consensuar unes estratègies comunes que siguin factibles a l'hora d'implementar-les en el territori. Des del punt de vista de l'estratègia empresarial, l'impacte del canvi climàtic és un tema que no es pot defugir. I no es pot defugir perquè té unes conseqüències que afecten directament a les empreses en quant a costos de producció, les seves estratègies, les seves inversions, etc. Però, per altra banda, el cantó positiu d'aquest risc és que genera unes noves oportunitats de negocis i alhora també redueix els costos a l'aplicar una millor gestió dels recursos, una gestió més eficient dels recursos. Per tant, en conclusió, les empreses que no sàpiguen veure els beneficis que comporta, però també els riscos, estaran en unes condicions pitjor per adaptar-se a aquesta realitat i en aquest futur. La implementació del projecte Life Clinomics en la reserva de la biosfera del Montseny ha permès aprofundir en els efectes del canvi climàtic en aquest territori. Els indicadors mostren un augment de les temperatures, la disminució de les precipitacions i més presència de fenòmens meteorològics extrems. Això afecta l'activitat forestal, agrícola, ramadera i turística. L'increment de risc d'incendi, la pèrdua de biodiversitat i de la qualitat paisatgística són altres elements de vulnerabilitat de la zona del Montseny. Aquesta diagnosi i un estudi sobre la realitat social i institucional ha permès constatar l'existència d'una bona predisposició dels agents socials a participar en les accions del projecte Life Clinomics per adaptar el Montseny al canvi climàtic. El Clinomics treballa amb la gent del territori per aprofitar aquesta situació de canvi, aquesta situació d'incertesa per generar noves oportunitats. Com es generen aquestes noves oportunitats? Doncs apostant per un turisme sostenible i de qualitat, apostant
per la promoció dels productes locals i del consum de proximitat i apostant també per la gestió forestal sostenible, una gestió que serà el motor o que serà la clau per garantir que els boscos puguin persistir. La gestió forestal ens donarà aquesta força perquè sigui eina de conservació, d'aprofitament i de futur. El canvi climàtic, els primers sectors perjudicats són el sector agroforestal, i des d'aquest punt de vista a l'Unió de Pagesos li interessa participar-hi per veure quines mesures d'adaptació del canvi climàtic aplicades en el sector agroforestal són les més viables i les que realment poden tenir una solució de cara a les explotacions. A més, l'espai Clinòmics és un espai de debat que ens ha permès i ens està permetent conèixer tots els punts de vista en el que és la lluita per l'adaptació del canvi climàtic en el nostre territori, en el qual tant treballadors, pagesos, entitats econòmiques i administracions podem fer un debat juntament amb la comunitat científica que té els estudis i les dades per veure quins són els camins a seguir entre tots. Les accions del projecte Life Clinomics a Catalunya comencen per estudiar els efectes del canvi climàtic en el territori. Posteriorment, es fa una diagnosi de la capacitat social i institucional per augmentar la resiliència, que és la capacitat d'adaptació als canvis, en aquest cas provocats pel canvi climàtic. El procés continua amb l'elaboració de l'estratègia i els plans d'acció per l'adaptació. La regió de la Mediterrània és una de les zones més vulnerables als efectes del canvi climàtic. Per això és important que tots els coneixements adquirits i les experiències es puguin compartir amb altres regions amb unes característiques similars, ja siguin de Catalunya, del sud d'Europa o de l'arc mediterrani en general. Per això, des de bon començament es va pensar que era important tenir aquest aspecte en ment i fer possible totes les estratègies de replicabilitat del projecte, posar-les en comú, ja sigui a través de jornades, a través de la informació i la sensibilització al conjunt de la ciutadania o diferents mecanismes perquè d'aquesta manera és molt més fàcil que aquests tipus d'accions perdurin en el temps i no quedin només en accions puntuals. Comissions Obreres i el sindicalisme internacional han demanat un compromís real i ambiciós dels països amb accions de reducció de gasos d'efecte hivernacle i d'adaptació efectiva als efectes del canvi climàtic global. Tot això ha d'anar acompanyat d'una transició justa pels treballadors amb la creació de llocs de treball dignes i de qualitat, amb la previsió de que certes activitats puguin resultar obsoletes i la necessitat d'acordar mesures correctores. Cal abordar l'afectació de les noves condicions climàtiques sobre la construcció, l'agricultura, el manteniment o el lleure, que es fan en gran part a l'aire lliure. El que fa la Llei Catalana de Canvi Climàtic és determinar l'obligació de les administracions públiques a incorporar dintre la seva planificació sectorial mesures de mitigació i d'adaptació al canvi climàtic. Hi ha 3 punts claus sobre aquest tema a la llei. Un és el finançament, es crea el fons climàtic, que es nodreix de diferents impostos ambientals i que ajudarà a finançar aquestes actuacions. Un altre és la coordinació entre les diferents administracions. Si, per exemple, es regula la Comissió Interdepartamental del Canvi Climàtic, que coordinarà els diferents departaments de la Generalitat. I un altre element important és la participació ciutadana. Si, per exemple, es crea la taula social del canvi climàtic, integrada per ens locals, organitzacions econòmiques, ens socials, com per exemple els sindicats, entitats ambientals, que seran l'òrgan de participació de la ciutadania en el canvi climàtic. El que hem de veure també és que s'obren moltes finestres d'oportunitat en aquest procés de transició i aquestes finestres d'oportunitat han de tenir la capacitat d'incorporar a la gent treballadora, d'incorporar-la en efectes de qualitat, d'incorporar-la en garanties d'ocupabilitat. Per això hem de garantir també la participació directa dels treballadors en el món de la transició de l'empresa. Què han de fer? Ganar capacitat formativa, intentar incorporar-se a la participació de l'organització del treball, tenir amb el seu cap la capacitat d'on s'ha d'intentar garantir aquesta sostenibilitat i futur i, sobretot, fer-ho amb un criteri de justícia social, de justícia econòmica, de justícia ambiental. Cal un canvi de model que inclogui criteris econòmics, socials i ecològics per corregir la situació actual dels nostres malmesos ecosistemes. Ens queda molt per fer, però també tenim oportunitats.
En aquest programa hem mostrat la necessitat d'actuar per adaptar-nos als efectes del canvi climàtic i ho hem fet explicant alguns exemples d'actuacions a Catalunya en el marc del projecte Life Clinomics. Cal que tots i totes ens impliquem davant d'un dels reptes més importants i que més afecten el nostre planeta. I cal que ho fem sense més dilació.